Sabeu què vol dir la paraula resiliència? La paraula resiliència surt del món dels materials i serveix per quantificar les propietats que aquests tenen. És a dir, un material més resilient serà aquell que serà capaç d'aguantar una força sense perdre les seves propietats originals. És a dir, per exemple, sense trencar-se. Us posaré un exemple. Agafem un material. Aquí tenim un material i exercim una força. Quan deixem anar, el material torna al seu estat original. Ara provem amb un altre material. Aquí tenim un altre material. Fem la mateixa força. I amb la mateixa força el material s'ha trencat, és a dir, no pot tornar al seu estat original. Aquell material és més resilient que aquest. El terme resiliència també s'ha utilitzat en psicologia per determinar la capacitat que tenen les persones de superar situacions traumàtiques, una situació familiar greu o de salut o econòmica. Aquelles persones més resilients són aquelles que són capaces de superar aquest trauma i tornar al seu equilibri emocional. Aquest terme resiliència també s'utilitza en ecologia, per determinar la capacitat que tenen els sistemes ecològics de recuperar-se després d'una pertorbació. Què creieu? Un sistema ecològic més biodivers serà més resilient o menys? Els sers vius estan patint canvis constantment al seu voltant. Ara fa més fred, ara fa més calor, ara plou més, ara plou menys. I tots aquests canvis són normals, però de tant en tant, alguns d'aquests canvis són molt més forts. És el que anomenem una pertorbació. I les pertorbacions, tot i que també són naturals, són molt menys freqüents i suposen una sotragada pel sistema. Aquí tenim un exemple d'un sistema que s'està recuperant d'una pertorbació patida fa 3 anys, el temporal Glòria. Aquells ecosistemes o aquells sistemes més resilients seran aquells que es recuperaran abans i millor d'una pertorbació. El que hem vist és que els sistemes més complexes, és a dir, amb més espècies i organismes en funcions diferents, aguanten molt millor les pertorbacions ambientals. És a dir, amb més biodiversitat tenim més resiliència en el sistema. Hi haurà ecosistemes naturalment més diversos i d'altres menys diversos. Tots són importants. Però és important que no reduïm la seva biodiversitat, perquè els fem més fràgils, més vulnerables als canvis que poden experimentar en un futur. Si volem seguir gaudint i aprofitant el que ens ofereix la natura, necessitem diversitat d'ecosistemes i que aquests siguin el més diversos possibles. Al nostre entorn sempre hi haurà imprevistos i cops sobtats. Maximitzem la resiliència conservant i valorant la biodiversitat.